Hola, bon dia. Soc la Margaret Creus, pediatra del CAP de Gramunt i avui us parlaré de les malalties minoritàries. En primer lloc, uns quants conceptes. Dic que les malalties minoritàries estan definides a la Unió Europea com aquelles malalties que comporten perill de mort o d'invalidesa crònica amb una prevalença de menys de 5 casos per cada 10.000 habitants. Insisteixo que aquesta és la definició aquí a la Unió Europea perquè hi ha d'altres definicions vàlides, utilitzades en altres llocs del món. Es considera que hi ha entre 6.000 i 8.000 malalties minoritàries conegudes que afecten aproximadament entre un 6 i un 8% de la població. Per tant, si bé de forma individual cada una d'aquestes malalties té una baixa prevalença, en conjunt la quantitat de persones que en resulten afectades és gran, de manera que es constitueix com un veritable problema de salut pública. Aquestes malalties comparteixen una sèrie de característiques comunes. En primer lloc, és que majoritàriament tenen una base genètica. Per tant, la majoria solen debutar en l'edat pediàtrica, comporten cronicitat i dependència, són entitats que tenen una gran complexitat etiològica, diagnòstica i evolutiva, majoritàriament no tenen tractaments curatius, i si n'hi ha algun, l'accessibilitat als mateixos és molt complicada. I són malalties que comporten situacions d'inequitat en l'accessibilitat a una completa atenció sanitària. Quan hem de sospitar una malaltia minoritària? El ventall clínic és molt ampli. Per tant, jo m'he atrevit a fer aquesta diferència entre malalties comunes i malalties minoritàries, de manera que quines coses ens haurien de fer pensar que estem davant d'una malaltia minoritària si ho contraposem a lo que són les malalties comunes. Per una banda, la presència o l'aparició en infància o edats o adults joves, en les malalties comunes són més prevalents en edat adulta, solen tenir un patró d'herència mendeliana o d'herència mitocondrial. En canvi, en les malalties comunes pot haver una agregació familiar, però realment no hi ha uns patrons d'herències mendelianes o tampoc mitocondrials. Les malalties minoritàries solen tenir afectació sindròmica i afectació plurisistèmica i, en canvi, les malalties comunes no solen ser sindròmiques. En el cas de les minoritàries, el paper dels factors ambientals és poc rellevant i, en canvi, tenen una importància significativa en les malalties més comunes. I les malalties minoritàries, de forma individual, tenen una baixa prevalença, mentre que les malalties comunes tenen una alta prevalença. La qüestió del patró d'herència és important tenir en compte de cara a fer la història clínica quan sospitem una malaltia minoritària. I aquí només us volia recordar els diferents tipus d'herència. Els tipus d'herència mendeliana, doncs ja sabeu, per una banda, les autosòmiques dominants, no? De manera que només una còpia del gen mutat és suficient perquè s'expressi la malaltia. Sol haver antecedents familiars i habitualment solen ser coneguts. I en aquest cas, doncs, el patró d'herència es caracteritza perquè un 50% de la descendència té el risc d'estar malalta, però un 50% que serà sana. Seria un tipus d'aquest tipus d'herència, la condroplàsia o la malaltia de Huntington. Després tenim les malalties d'herència autosòmica recessiva, que en aquest cas doncs el gen amb la mutació també es troba amb un dels cromosomes no sexuals, però calen dues còpies del gen alterat perquè s'expressi la malaltia. És a dir, el pare ha de ser portador, la mare ha de ser portadora, i quan succeeix això, doncs un 50% de la descendència serà portadora d'aquesta malaltia, un 25% estarà sana i un 25% haurà heredat l'expressió clínica, és a dir, la malaltia. En aquest cas, el patró d'herència de vegades és altes generacions i, per tant, de vegades et pots trobar persones amb malalties minoritàries amb aquest tipus d'herència que desconeixen cap antecedent familiar previ. Seria un exemple, per exemple, la fibrosis quística o la fenilcetonúria. En quant a les mendelianes lligades al sexe, tenim les formes d'herència autosòmica dominant, que en aquest cas, quan hi ha la mare que està afectada, doncs hi ha un 50% de la descendència que estarà malalta, independentment del sexe, i un 50% que estarà sana. Si és el pare, que és el que importa la mutació dominant en el seu cromosoma X sexual, doncs un 100% de les dones, de les filles,
sexe femení estaran malaltes i el 100% dels homes estaran sants. En el cas d'aquestes herències lligades, bueno, com un exemple d'una herència lligada a l'X, tindríem, per exemple, el raquitisme hipofosfatèmic. En el cas de les herències lligades al sexe de caràcter recessiu, en el cas de que sigui la mare la que estigui malalta, és a dir, que tingui dos mutacions en el seu cromosoma sexual, dos al·lels alterats, doncs en aquest cas el 100% dels fills mascles seran malalts i el 100% de les dones seran portadores. En el cas de que sigui el pare el que n'estigui malalt, que com només té un cromosoma X, doncs tindrà la malaltia, en quant a la seva descendència, doncs el 100% dels descendents, independentment del sexe, seran sants, però les dones en un 100% seran portadores. I en el cas de que la mare sigui portadora només d'un gen amb els seus cromosomes sexuals, doncs això implicarà que a la seva descendència un 50% seran portadores, un 50% de dones seran sanes i en el cas dels homes un 50% seran portadors i un 50% estaran malalts. Com un cas d'exemple d'herència lligada recessiva a l'equids seria, per exemple, la distròfia muscular de Duchenne o la hemofília. I després tenim un altre patró d'herència que també es troba sovint a les malalties minoritàries, que aquesta no és monogènica ni és mendeliana, és l'herència de caràcter mitocondrial, que com a característica és que les mitocòndries sempre procedeixen de l'òvul i, per tant, és una malaltia que sempre es transmet de mares a fills. Seria un exemple d'aquest tipus d'herència, per exemple, la neuritis òptica de l'Ever. Quan ens enfrontem a les malalties minoritàries, quins serien els objectius que més contemplem? Per una banda, assolir una atenció integral i pluridisciplinar a les persones amb malalties minoritàries i a les seves famílies i cuidadors. En segon lloc, cal considerar que les persones en la seva dimensió biopsicosocial s'ha de considerar també la importància de la salut mental i també relacional. Cal afavorir les relacions entre els diferents nivells assistencials i defensar-ne la seva continuïtat assistencial, és a dir, entre el nivell pediàtric i el nivell adult, hauria d'haver aquesta continuïtat garantida. És fonamental també el treball en xarxa. Seria un altre objectiu millorar i agilitzar diagnòstics i promoure registres. I caldria també potenciar la recerca i millorar l'accés als tractaments. Què és el que tenim actualment en el nostre país? Jo tenia interès també en fer aquesta presentació perquè tinc la sensació que hi ha moltes coses però que ni els pacients les saben i que nosaltres, com cuidadors d'aquests pacients, tampoc. Per exemple, a nivell d'institucions, tenim, per una banda, l'Institut Carlos III i l'Institut d'Investigació de Malalties Rares. Tenim el Centre de Referència Estatal d'Atenció a les Persones amb Malalties Rares i a les seves famílies. Tenim el CIBERER, que és el Centre d'Investigació Biomèdica en Xarxa de Malalties Rares. I tenim el Consorci Internacional d'Investigació de Malalties Rares. En el cas de l'Institut Carlos III, doncs és el Centre de Referència Nacional i Internacional d'Investigació Biomèdica i Salut Pública a Espanya. Depèn del Ministeri de Ciència, Innovació i Universitats i està adscrit al Ministeri de Sanitat. I és l'organisme encarregat del finançament i de dur a terme tota la investigació biomèdica a nivell nacional. Aquí veiem quins àmbits d'investigació estan adscrits en l'Institut Carlos III i aquí veiem, per exemple, el grup de malalties rares. I dins del grup de malalties rares, aquí teniu els diferents grups d'investigació que hi ha centrats en malalties rares. En el cas de l'Institut d'Investigació de Malalties Rares, el que es diu IIER, aquest està vinculat també a l'Institut Carlos III i com a tasques importants és que col·labora en el desenvolupament del Pla Estratègic Nacional de Malalties Minoritàries. Té diferents programes translacionals mitjançant les seves unitats d'investigació i serveis, en els quals doncs, caldria destacar el disposar d'un registre de pacients, el disposar d'un registre de biobancs en malalties minoritàries, en disposar d'un programa de casos sense diagnòstic, perquè no podem oblidar que dins de les malalties minoritàries hi ha un tant per cent considerable de pacients que no arribem a tenir un diagnòstic. I després treballen també en unitats de teràpies avançades i en la vigilància també de malformacions congènites i col·labora amb entitats internacionals de malalties minoritàries.
Perdoneu, és que m'estan trucant per telèfon. Perdoneu. Ara no puc, sisplau. Perdoneu. Llavors, en el cas del Centre de Malalties de Referència Estatal d'Atenció a les Persones amb Malalties Minoritàries i a les seves famílies, tenim aquest centre CREER, que està ubicat a Burgos. Aquí, en la seva web, doncs, trobem moltíssima, moltíssima informació, sobretot a nivell d'assistència de caràcter més de caràcter social i demandes de caràcter sanitari. I depèn de l'IMSERSO, que és l'Institut de Grans i de Serveis Socials, dependents del Ministeri de Drets Socials, Consum i Agenda 2030. Tots aquests centres estan una mica entre ells interrelacionats i moltes vegades quan entreu dins de les webs podeu veure doncs, que hi ha enllaços que et vinculen al CIBERER o que et vinculen a l'Institut Carlos III. Un altre centre molt important és el CIBER, que és el Centre d'Investigació Biomèdica en Red, que és el centre d'investigació més important i que aquí també hi ha multituds de grups que estan treballant recerca. Aquí us he ficat en aquesta imatge tots els grups de recerca que hi ha en el CIBER i nosaltres tenim el CIBERER, que és el Centre d'Investigació en Malalties Rares. Està composat per 62 grups d'investigació i aquestes serien els apartats, en aquesta part final de la imatge, doncs, que formen els grups d'investigació dins d'aquest centre d'investigació biomèdica, que serien medicina genètica, medicina metabòlica hereditària, medicina mitocondrial, medicina pediàtrica i del desenvolupament, patologia neurosensorial, medicina endocrina i càncer hereditari i síndromes relacionals. El CIBERER està vinculat també amb el Consorci Internacional de Recerca en Malalties Minoritàries, que és una iniciativa promoguda pel Consell d'Europa i pels Estats Units per aconseguir noves estratègies terapèutiques, innovacions diagnòstiques i una base de dades global basada en els registres estatals, que seria aquesta web. Aquesta web inclou organismes de tot arreu del món. I com podeu veure aquí, doncs veieu que hi ha la participació de l'Institut Carlos III, concretament la portaveu és la mateixa directora, Eva Bermejo Sánchez. Aquí hi ha una participació tant de científics com d'associacions de pacients, com també de laboratoris farmacèutics i que és un consorci on s'involucren països d'arreu del món. Fins aquí el que eren institucions. Quan parlem de recursos per a professionals, també en tenim tota una colla que és important conèixer. Per una banda, hi ha una estratègia en malalties rares del Sistema Nacional de Salut, tenim un registre de pacients amb malalties rares, tenim l'Orfanet, tenim els CESURS, que són els centres de referència del Sistema Nacional de Salut, tenim les xarxes ERN a nivell europeu, tenim un protocol d'atenció primària que es diu DICEAPER i tenim les societats científiques. L'estratègia de malalties minoritàries del Sistema Nacional de Salut també va ser aprovat pel Consell Interterritorial del Sistema Nacional de Salut el 2009 sota l'impuls del Ministeri de Sanitat. I és fruit de la coordinació i del consens entre les conselleries de salut de les diferents comunitats autònomes, societats científiques i amb la participació també d'associacions de pacients. En quant al registre, tenim una mancança important a nivell de registre. El registre, en principi, es recull a través del portal de la web de l'Institut Carlos III i, com us he dit, com que moltes d'aquestes entitats estan interrelacionades, doncs es pot accedir d'una web a una altra, sempre abocant a posar facilitats perquè tant els pacients es puguin registrar o bé els professionals puguin registrar els pacients. La veritat és que jo me'l vaig revisar fa uns anys el tema del registre de pacients i és lamentable el que tenim registrat. Em sembla que en total hi ha 24 entitats registrades i cada comunitat autònoma fa una mica el que pot, però realment és un tema molt millorable. Jo és que penso que el tema de que els pacients hagin de registrar-se ells és un hàndicap perquè majoritàriament no ho fan. És un tema doncs, que s'hauria de millorar, no sé de quina manera, però s'hauria de millorar. L'Orfanet és un organisme que va néixer a França el 1997
i que es va convertir l'any 2000 en un objectiu a nivell europeu. És un consorci on participen gent d'entitats de diferents països i la veritat és que és la millor font de referència sobre malalties minoritàries. Per una banda, tenen desenvolupat una nomenclatura única i multilingüe de les malalties minoritàries al voltant de la que s'estructura la resta de les bases de dades relacionades. Cada malaltia minoritària té un codi ORFA i això permet la interoperabilitat de les bases de dades. En segon lloc, proporciona informació de qualitat sobre malalties minoritàries i coneixements especialitzats. Ofereix visibilitat a experts en malalties minoritàries i engloba centres, laboratoris, associacions de pacients, projectes d'investigació i assajos clínics. Permet treballar en xarxa, és a dir, vosaltres aneu aquí, podeu posar, per exemple, una determinada patologia minoritària i allí no només teniu tota la informació amb la data de quan s'ha actualitzat, no només teniu això, sinó que a més teniu accés a quines associacions de pacients, quins centres de referència, quins grups d'investigació, quins assajos clínics estan en marxa. Realment és una, si teniu ocasió, si no la coneixeu, doneu-li una ullada perquè està molt i molt bé. Els centres de referència és també un projecte a nivell nacional que està regit per un Real Decret que és del 2006 i que tenen com a objectiu donar cobertura a nivell nacional i atendre a tots els pacients independentment del seu lloc de residència. Proporcionen una atenció multidisciplinar, han de garantir la continuïtat assistencial entre les diferents etapes de la vida i entre els diferents nivells assistencials, han de proporcionar avaluació d'aquests resultats i han de fer la formació a altres professionals. És a dir, un centre, per exemple, una unitat que pensi que té la possibilitat de convertir-se en un centre de referència, doncs ha de complir una sèrie de criteris i presentar-se quan hi ha la convocatòria per ser escollits CESUR. I si passen i compleixen tot el que es demana, doncs es constitueix com a centres CESUR. I llavors aquests centres de referència són a nivell interterritorial. Actualment disposem de 296 CESURs que estan ubicats en 52 centres per l'atenció de 70 patologies poc prevalents. I a més, aquests CESURs estan integrats dins de les xarxes europees de referència que us ho comentaré després. Aquí us he ficat, per exemple, algunes de les entitats que tenen centre de referència. Per exemple, jo que sé, aquí en síndromes neurocutànies, les focomatosis, doncs tenen com a centre de referència, aquí a Catalunya en tenen dos i són les úniques que hi ha en tot l'estat espanyol. Una està a Can Ruti i a l'ICO i l'altra està a Sant Joan de Déu. Per exemple, distròfies hereditàries de retina, i aquesta la conec bé perquè hi he participat, doncs tenim, per exemple, el País Basc, i, per exemple, tenim la nostra, que és la unitat de Bellvitge, l'Hospital de Sant Joan de Déu d'aquí de Barcelona. Ja veieu que són les últimes que s'han incorporat, o són de les darreres que s'han incorporat, que són del 2021. Hi ha procediments de derivació de pacients d'un CESUR del Sistema Nacional de Salut, és a dir, si tu, un hospital, doncs té un pacient que podria ser atès o que es considera que la seva atenció requereix d'una atenció més especialitzada, doncs hi ha un procediment que està també regulat per tal que aquest pacient pugui ser atès en un determinat centre de referència. Per exemple, jo parlo de retina perquè és el que conec, no? Però per exemple, una hemorràgia congènita de l'Ever, no? que el pacient estigui situat a Andalusia, doncs hauria de poder ser fàcilment traslladat a una unitat de referència com seria al País Basc o a Sant Joan de Déu. Això està protocolitzat i això només s'ha de demanar. En quant a les xarxes de referència, seria el mateix que el CESUR, però a nivell europeu. Aquí, en aquesta banda d'aquí, teniu el llistat de les patologies que engloben aquestes xarxes de referència. Hi ha 24 línies de patologies o de grups d'entitats que s'aborden en aquestes xarxes de referència europees i que l'objectiu doncs, és el mateix, millorar l'accés dels pacients a una atenció sanitària altament especialitzada, segura i de qualitat, facilitar la cooperació europea en aquest àmbit, millorar el diagnòstic i l'atenció sanitària en aquest tipus de malalties en les que el coneixement és escàs, ajudar els estats membres que tenen poc nombre de pacients i poca experiència doncs, a prestar serveis altament especialitzats
i compartir coneixement i fomentar la investigació i la recerca. A Espanya actualment ja consta amb més de 100 unitats que tenen presència en aquestes xarxes europees de referència. També hi ha un procediment que està perfectament regulat per tal que un CESUR, per exemple, que tingui una patologia concreta i que vulgui derivar en una xarxa europea, doncs perquè pensi que aquest pacient se'n pot beneficiar, doncs també hi ha tot un protocol que els hi permet doncs, fer aquest intercanvi. Normalment el que es fa és un contacte telemàtic i s'envia la informació del pacient i a partir d'aquí doncs, es treballa. I aquest protocol és molt interessant perquè realment és un protocol que està pensat per atenció primària, és un protocol que ha fet la CENFIC i que la podeu trobar en aquesta web de malalties rares de la CENFIC. L'objectiu que té és prestar atenció des de l'atenció primària a les malalties rares. Teniu, en aquesta web teniu un buscador on fiqueu el nom d'aquesta malaltia i trobeu informació també rellevant. Permet també, que això també em sembla important, la coordinació amb els especialistes, ja tenen una carta estàndard per contactar amb l'especialista al qual es deriva aquest pacient sospitós de tindre una malaltia minoritària. I després també, a partir d'aquí, tenen la possibilitat de que els mateixos professionals que tenen aquest pacient pugui fer el registre. Perquè, com us dic, el tema del registre és lamentable la situació en la que es trobem. I tot i que a través de l'Institut de la web de l'Institut Carlos III els pacients poden registrar-se, els professionals també podem registrar. I el que passa és que no ho fem. No ho fem o perquè no ho sabem o perquè no tenim temps o el que sigui, però hem de saber que això la CENFIC ho ha treballat i jo crec que ho ha treballat molt bé. Respecte a les societats científiques, doncs també tenen un paper clau amb el tema de les malalties minoritàries perquè permeten divulgar el coneixement, donar a conèixer també quins centres hi ha de referència o tenen l'opció de conèixer aquests centres de referència, poden orientar les famílies i posar en contacte famílies amb associacions de pacients i també poden fer formació. Jo m'he mirat a veure els grups de treball de les diferents associacions de pediatria i en el cas de l'Associació Espanyola de Pediatria, doncs, per exemple, no hi ha cap grup de treball amb malalties minoritàries. L'Associació Espanyola de Pediatria d'Extrahospitalària i Atenció Primària doncs tampoc tenen cap grup de malalties minoritàries. Aquesta és la d'atenció primària. I la nostra, tampoc. Tampoc tenim cap grup de treball en malalties minoritàries. Per tant, jo crec que també és un tema que ens hauríem de començar a plantejar. Respecte a les sessions de pacients, doncs, s'ha de reconèixer que el gran impuls en les malalties minoritàries ve donat per les sessions de pacients. N'hi ha diverses, n'hi ha moltes, però aquí he posat les més importants. Per una banda, FEDER, que és la Federació Espanyola de Malalties Rares, EURORDIS, que és una aliança no governamental d'organitzacions de pacients, que està a nivell europeu, i la Red Internacional de Malalties Rares, que és de caràcter internacional, com diu el nom, i la Plataforma de Malalties Minoritàries, que està ubicada aquí a Catalunya. En quant a FEDER, heu de pensar que dona cabuda a moltíssimes associacions de pacients aquí a Espanya. És una federació de pacients i com a coses interessants que podeu trobar en la seva web és un servei d'informació i d'orientació que està atès per treballadors socials, psicopedagogs, advocats i un comitè científic assessor composat per 26 experts que tenen com a objectiu millorar la qualitat de vida de les persones amb malalties minoritàries. Aquí podeu trobar molta informació de qualitat i es dona suport i orientació a les persones que ho demanin. Després també tenen una pestanya en la seva web que proporciona atenció psicològica a les famílies i una mica la idea és aconseguir la normalització biopsicosocial i la inclusió de les persones amb malalties minoritàries i de les seves famílies. I després hi ha també una assessoria jurídica en aquells casos en els que es denuncien situacions de discriminació o dificultats d'accés en diferents àmbits. Concretament, aquesta Federació de Pacients té 416 entitats associades. A nivell europeu tenim EURORDIS i voldria assenyalar que EURORDIS engloba associacions, més de 1.000 associacions de pacients de 74 països d'arreu del món. I aquí baix podeu veure a l'esquerra
que aquí a Barcelona tenim una seu d'Herordis que està ubicat a Sant Pau. Aquí tenim aquesta altra entitat, que és Rare Disease International, que aquesta entitat jo no la coneixia, l'he trobat ara mentre preparava aquesta xerrada, i a mi em sembla interessant perquè, a banda de que és internacional, s'ha compromès molt a vigilar que es compleixi la resolució que va fer la ONU sobre les persones que viuen amb una malaltia minoritària, que és del 2021. En aquesta resolució, aquesta resolució ha estat adaptada per 193 membres de Nacions Unides i és el primer document que reconeix els reptes específics de les persones que viuen amb una malaltia minoritària i les seves famílies. Aquesta resolució afirma que abordar les necessitats de les persones que viuen amb una malaltia minoritària és essencial per avançar en l'agenda 2030 pel desenvolupament sostenible i que inclou l'accés a l'educació, al treball decent, la reducció de la pobresa, la lluita contra la desigualtat de gènere i el suport a la inclusió de les persones que viuen amb una malaltia minoritària. També tenen com un altre objectiu aconseguir una cobertura sanitària universal i tenen una manera de treballar en xarxa a diferents nivells. Utilitzen molt la tecnologia digital i amb els hashtags, aquest que teniu aquí, hashtag GN4RARE. Aquí podeu fer un seguiment a través de les xarxes socials de tot el que van publicant diferents experts a nivell mundial en malalties minoritàries. I després també hi ha amb un altre hashtag que veureu més endavant que es diu ACT4RARE. Aquí també es va insistir i es va fent una crida a l'atenció per tal de que el compromís d'aquesta resolució adaptada per la ONU doncs es compleixi. És una mica una manera de visibilitzar i de fer pressió. I per últim, aquí us presento la plataforma de malalties minoritàries. Aquesta plataforma és d'aquí Catalunya. Aquí podeu trobar informació de totes les associacions, no només de Catalunya, sinó també de d'altres llocs de l'estat espanyol. La veritat és que és una plataforma que està molt bé, que han treballat molt durament. Tenen relativament pocs anys de vida, perquè bueno, és que el temps passa molt ràpid, no? Perquè bueno, van començar el 2000, clar, jo em vaig ficar amb tot aquest món al voltant del 2006 o 2007 i tot just tot això està bé començant, però han fet molta feina i realment fan uns cursos que estan destinats tant a pacients com a professionals, que es diu Euroschool o Summer School, em sembla, que els fan cap a la primavera i en aquests cursos doncs, et permet posar en comunicació responsables de pacients amb investigadors i la veritat és que l'aprenentatge és molt important. L'aprenentatge mutu, perquè en definitiva els pacients també treballem molt al costat dels investigadors des de facilitar-los informació o de col·laborar econòmicament, de donar-los visibilitat a projectes doncs, que són d'interès. És a dir, els pacients tenen molt valor també a nivell de la recerca i d'ajudar els nostres investigadors, perquè lamentablement la situació en la que es treballen, en les que treballen habitualment són bastant precàries. I aquí volia retre un homenatge a qui ha estat l'ànima i el gran barallador. Jo crec que ha estat el gran impulsor del canvi de percepció de les malalties minoritàries a Catalunya, que és el doctor Josep Torrent Farnell. No sé si algú de vosaltres el coneix, aquest senyor era de Balaguer i va morir no fa gaire d'un infart l'any passat, a finals de l'any passat, i ha estat una gran pèrdua, aquí el meu homenatge, perquè realment, bueno, no sé, trobo que se n'ha parlat poc de la seva feina i crec que mereix un reconeixement molt important. Els pacients amb malalties minoritàries i les de pacients realment hi estem molt agraïts a la seva feina, a la seva ingent feina. Què més tenim? Aquí els professionals que ens interessa, doncs tot el tema del cribatge neonatal a nivell del Sistema Nacional de Salut. Veieu que són 7
Un, dos, tres, quatre, sí, són 7 patologies que s'oferten a nivell de tot el Sistema Nacional de Salut dins de la cartera de serveis, que són l'hipotiroidisme congènic, la fenilcetonúria, la fibrosis quística, la deficiència de silcoenzima A deshidrogenasa de cadena mitjana, la deficiència de 3-hidroxiacilcoenzima A deshidrogenasa de cadena llarga, l'acidèmia glutàrica tipus 1 i l'anèmia falciforme. Això és el que fa tothom. Però ja veieu aquí, en aquesta graella d'aquí, doncs que les comunitats autònomes, doncs moltes han ampliat doncs aquest cribatge. En el cas concret de Catalunya, doncs cribem fins a 25 malalties minoritàries. I finalment aquí us he posat una qüestió que potser alguns coneixeu, segurament la gent dels hospitals potser la coneix més que la gent que està a primària, que és tot el tema dels medicaments orfes. Què és un medicament orfe? El medicament orfe en malalties minoritàries és molt important, perquè clar, hem de pensar que totes aquestes malalties que són minoritàries, que hi ha pocs pacients afectats, doncs hi ha poca investigació. Els laboratoris no els hi surt a compte invertir diners per desenvolupar investigacions i que puguin aparèixer tractaments. Llavors el que es fa és intentar incentivar aquesta investigació mitjançant una sèrie d'ajudes que proporcionen els estats. Llavors, doncs, evidentment, quan hi ha un promotor que desenvolupa una molècula perquè aquesta molècula sigui candidata a poder ser designada medicament orfe, doncs ha de complir una sèrie de condicions que us he anat descrivint en les següents diapositives. Per una banda, la definició estàndard seria aquesta. Són medicaments destinats a malalties rares o altres malalties greus que difícilment serien desenvolupades per la indústria farmacèutica per raons econòmiques, ja que van destinades a un nombre reduït de pacients, però que responen a necessitats de salut pública. Com us he comentat, doncs, hi ha dificultats per a la investigació dels medicaments orfes, diagnòstics no confirmats i tardants, desconeixement de la malaltia i dificultat d'accés a la informació, pocs pacients, el progrés vital de la malaltia és molt variable, solen ser malalties amb un curs progressiu fatal, precisen d'una immersió molt elevada i el benefici molt sovint és escàs, i donat que els pocs pacients que poden formar part dels assajos clínics, els seus resultats són limitats. Quins recursos tenim que afavoreixin el desenvolupament de medicaments orfes? Doncs tenim els programes de la Comissió Europea, tenim el Consorci que anteriorment us he comentat d'Internacional d'Investigació de Malalties Rares, tenim Orfanet, tenim Eurordis, a nivell estatal tenim l'Institut d'Investigació de Malalties Rares, que us he comentat que estava vinculat a l'Institut Carlos III, i tenim el CIBERER, que depèn del CIBER, no? del Consorci d'Investigació Biomèdica en red. Els incentius poden anar destinats en qualsevol moment del procés de desenvolupament de la molècula, des del protocol, des de la investigació, des de la comercialització, des de qualsevol procediment. I això doncs, funciona de la següent manera. Us ho dic, ho explico d'una manera molt resumida. Hi ha un promotor que té una molècula que creu que pot ser susceptible de ser útil per una malaltia, per un possible futur tractament d'una malaltia minoritària i sol·licita la designació a l'Agència Europea del Medicament. Qui ho avalua és el Comitè de Medicaments Orfans. Aquest fa una valoració d'aquesta molècula i decideix si és candidata a ser designada medicament orfe. Llavors, en el cas de que realment es consideri que sí, que és candidat a ser medicament orfe, doncs es comencen tot el procediment d'assaig clínic i si els passa, doncs finalment hi ha el Comitè de Medicaments d'Ús Humà de l'Agència Europea del Medicament que acaba donant la seva validació i si tot ha funcionat bé, doncs es comercialitza. Un cop l'Agència Europea del Medicament valide la possibilitat de comercialització d'un fàrmac a nivell europeu, doncs llavors ha de passar als filtres nacionals, que seria bàsicament el primer esgraó seria l'Agència Europea del Medicament i després doncs, ja seria la Comissió Interministerial dels Preus del Medicament i després seria la Direcció General de la Cartera Comú de Serveis del Sistema Nacional de Salut i Farmàcia. És a dir, ja, també tot aquest procediment burocràtic que s'ha de passar a nivell de cada estat.
Com accedim als medicaments orfans en Espanya? En el cas que estiguin comercialitzats no hi ha problema perquè es pot fer una recepta. I en el cas contrari, això doncs, està regulat per aquest decret del 2009, on ens trobem en situacions especials. Es poden utilitzar en cas d'ús de fora de fitxa tècnica, això que diem off-label, no? Com a ús de medicaments estrangers, que aquí també hi ha un protocol, o bé l'ús de medicaments de caràcter compassiu. Aquí una sèrie de dades. Per exemple, no és fàcil que en el moment que un promotor vol que una determinada molècula avanci i pugui arribar a convertir-se en un possible tractament, doncs és un recorregut complicat. Fixeu-vos que del període 2001 al 2019, aproximadament 2.200 medicaments van rebre l'aprovació de designació de medicament orfan i només 160 han acabat sent comercialitzats a Europa. Per tant, les condicions de qualitat, seguretat i d'eficàcia estan estrictament regulats. I després una altra qüestió que s'ha de tindre en compte, doncs és que no hi ha uniformitat d'accés d'aquests medicaments en els diferents països europeus, perquè depèn també del promotor. El millor promotor diu: a mi no m'interessa que aquest medicament es comercialitzi en un determinat país, pels motius que sigui, no? Bàsicament doncs seran segurament qüestions de negociacions de preu. I, per exemple, en el cas d'Espanya, un cop un medicament és aprovat per l'Agència Europea del Medicament i es vol negociar aquí a Espanya que s'incorpori dins del Servei Nacional, dins del Sistema Nacional de Salut, doncs el temps de promig perquè aquest medicament s'incorpori doncs és aproximadament una mica més de 2 anys. Per tant, doncs hi ha uns tràmits també una mica feixucs. Aquí us volia també posar en coneixement de l'existència d'aquesta entitat, que és una associació espanyola de laboratoris de medicaments orfans i ultraorfans. Aquesta entitat és una associació sense ànim de lucre que es va crear el 2011 per un grup d'empreses farmacèutiques i biotecnològiques que tenen el compromís d'investigar, desenvolupar i comercialitzar teràpies innovadores per a millorar la qualitat de vida dels pacients amb malalties rares. Aquí podeu consultar els darrers assajos clínics en malalties minoritàries autoritzats al nostre país. I després també us presento aquí aquesta altra web, que és de la Societat Espanyola de Farmàcia Hospitalària, que en aquest cas sí que hi ha un grup de treball amb malalties rares i medicaments orfes, on també podeu trobar informació que pot ser interessant. Quines qüestions considero que, malgrat tot això que tenim, perquè tenim, com podeu veure, moltes coses, moltes entitats, però què és el que jo penso que ens falta? Doncs que continuïm tenint una dificultat de diagnòstic i de seguiment clínic. El diagnòstic promig continua sent alt, de 3-4 anys, de promig. Hi ha dificultat de seguiment clínic adequat dels pacients. Manca d'abordatge específic perquè no hi ha una inexistència d'actuacions de salut programades a efectes de gestió. Manca de recursos sanitaris adequats o desconeixement dels recursos sanitaris operatius. Dificultat per a trobar serveis mèdics especialitzats en aquestes malalties. Manca de coordinació entre atenció primària, hospital i centres de referència. Insuficient informació d'utilitat per a les persones afectades i pels professionals responsables de la seva atenció. Manca de desenvolupament adequat de competències específiques entre el personal sanitari, manca de tractaments i o elevat cost dels mateixos. Per la baixa prevalença trobem una gran dispersió geogràfica dels pacients, manca de dades epidemiològiques, manca de registres, dificultat de generar coneixement i promoure línies d'investigació i deficient suport escolar i escassa inclusió social. Jo, des de la meva perspectiva, penso que són qüestions que, malgrat tot el que tenim, jo no sé per què no som capaços de tot això donar-li tindre la capacitat de millorar això. No sé per què no som capaços de millorar totes aquestes mancances. En quant a coses noves, que són recents, de 2 anys cap aquí,
Per una banda, aquesta resolució que vaig abans us he comentat, que és la primera resolució de Nacions Unides sobre com abordar el desafiament de les persones que conviuen amb una malaltia minoritària i els seus familiars, jo crec que això sí que és important, perquè això vol dir recursos, no? Vol dir recursos perquè això es pugui dur a terme. Aquí una mica us resumeixo els punts operatius d'aquesta resolució, com estan pensats. Després, un altre projecte interessant també, que és molt recent aquest, ja veieu que aquesta publicació és del juliol del 2023, és el projecte Úniques. Aquest és un projecte que està liderat per l'Hospital Sant Joan de Déu, sota l'aval del Ministeri de Sanitat, i que hi participen en aquesta xarxa de malalties minoritàries i participen 26 nodos repartits per tot el Sistema Nacional de Salut, i que d'aquí a Catalunya hi participa el Parc Taulí de Sabadell, Sant Joan de Déu i el Parc Taulí de Sabadell. Ah, i aquí també veig la Vall d'Hebron. O sigui, participen 3, digui Catalunya. I després aquí a Catalunya, també una cosa que se li han donat bastant embranzida, sobretot aquests últims mesos, són les xarxes d'unitat d'expertesa clínica, que són les xarxes de malalties minoritàries aquí a Catalunya, que com veieu doncs, n'hi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. 10. Hi ha 10 línies temàtiques de malalties minoritàries. Aquí, si navegueu una mica dins d'aquesta web, les veureu i podeu veure, doncs, per exemple, quins són el cas de les malalties minoritàries cognitivo-conductuals de base genètica. Veieu doncs, una mica quins són els criteris de consulta i derivació, quins són els criteris generals de derivació a la XUEC, no? Quines patologies s'ha assignat una UEC com a coordinadora, no? Pues un síndrome de Rett, el síndrome de Tudor, el síndrome de Down. Jo m'imagino que això segurament els companys que estan a neurologia pues segurament ho tenen molt, ho tenen controlat tot això, no? Però a primària jo la veritat és que no sé si en general se sap. Després, una altra cosa que també és relativament nova, també és de l'any passat, que és aquesta guia de suport de les malalties rares a l'escola i que si li doneu una ullada veureu que està bé, és interessant. A mi m'ha agradat aquesta guia. Ja veieu que l'ha realitzat CREER, que és aquest centre que depèn de l'Inserso, que està ubicat a Burgos. Aquí també en aquesta web tenim molta informació útil per les famílies i també pels professionals. I finalment, tota la intel·ligència artificial. La intel·ligència artificial, sens dubte, ens serà una eina molt útil a l'hora de suport, a l'hora d'avançar sospites diagnòstiques. És aquesta. Madrid l'està començant a implementar, aquí a Catalunya doncs, encara no. I aquí doncs, veieu que podeu escriure doncs, els símptomes que té aquell pacient, fiqueu una búsqueda i us deixa triar doncs, entre malalties comunes i malalties rares. No? Si cliqueu malalties comunes, doncs, trobareu un llistat de malalties comunes que poden donar aquells símptomes que aquí ho ha escrit i si busqueu malalties rares, doncs, us sortiran les malalties rares que tenen aquests símptomes. Està força bé, eh? La veritat és que jo l'he provat i jo crec que és una eina que no dic que no s'hagi d'anar millorant i s'hagi d'anar polint, com tot el que fa referència a la intel·ligència artificial aplicada bueno, en tots els àmbits, però crec que és una eina que serà molt útil. Bueno, i això seria una miqueta tot el que us volia comentar. I com a